poemes d'un poemari que vaig guanyar el Premi Lluís del Montsià el 23, que és un premi de la Ràpita, i és un poemari que es diu L'absurd de la primavera, tenint en compte la primavera com l'amor i l'absurd com que l'amor és efímer i que l'amor porta dolor, no? I que llavors la primavera és absurda, no? Perquè la primavera s'acaba i després però també es regenera, no? I és un poemari que parla de l'oblit, parla de la mort, parla de l'amor. I vos llegiré uns quants poemes, són molt breus tots, no us cansaré massa, però vos llegiré uns quants. Assumixo el dolor al primer instant. Per què no desterrar-nos allà on el temps no hi arriba? Los segons cremen a l'horitzó i la mort em mira. Ja? Vivint entre l'angúnia i la ràbia em manifesto precisa de llum a l'univers d'ombres que amenacen. Col·lecciono vides, on m'hi trobo habitant la histèria del silenci. I allà mos imagino foscos, pretèrits. L'amor exterminava la temor. Te'n vas anar sense dolor, ni paraules, silenci trencadís, abandonant los boscos als oceans i rescatant de la sang les ferides. Este poema es diu Cendres i el vaig fer després de la mort de mon pare, no? És un poema que evoca la mort bastant més que els altres. Cendres, una veu socarrimada, obri el cel de matinada, esguerrar amb un dit la nit i surar damunt de l'aigua. Cendres, abraçar tot el paisatge, com l'estiu al taronger l'abraça les nits eternes. Cendres, agranarem totes les cendres i en recollirem los plors fins que d'este pou surtiguen escletxes. També el poemari està escrit en català occidental, però no normatiu, com ja heu pogut comprovar, perquè utilitzo el lo i utilitzo altres paraules. Això és un debat que no entrarem ara, però a mi m'agrada escriure així i per tant escric així. Este és un poema que va més sobre l'amor romàntic, sobre l'amor més entre dos o entre més persones, però l'amor carnal i passional, per dir-ho així. Estimar-nos era una batalla sense trinxera, una metàfora dels cossos, lo temps desafiant la infantesa. Estimar-nos era arriscar els límits del paisatge, creuar eufòrics tots els boscos i arribar al final, arribar a aquell punt final on el dia és fosc i el desgel és lent, i allà dir-nos: mira'm, amor, que això és la mort i no ho sabíem. I aquell sí mai va ser una opció. I ara ja acabo en este poema. Esta era com la primera part. No hi ha lloc per l'amor, per habitar els núvols, per multiplicar el desig, no hi ha lloc. No podem tampoc esmunyir el gel, ni cridar els àngels, ni encendre la terra si no hi ha foc. No hi ha lloc. Tanmateix, hi ha lloc per escoltar el silenci, lo degoteig dels instants, l'indret màgic dins del ventre. Al mig hi quedarà el llenguatge, que s'obri com un volcà. Gràcies.